Bon dia a tothom. Ara que ja sabem més o menys com moure'ns per la terminal, com canviar de directori, com crear-ne de nous, com esborrar-ne, com crear també fitxers, anem a veure com li puc donar contingut en aquests fitxers de text de moment. Val? Normalment aquests fitxers de text a nosaltres el que ens interessarà serà fer que continguin les línies de codi que nosaltres voldrem executar, per exemple en Python. Val? Anem a veure com poder crear aquests fitxers de text des de la terminal. Anem a veure com fer-ho. Val. Primer de tot obrim la terminal i imaginem que volem fer un document de text en l'escriptori. Per tant, primer el que he de fer, evidentment, és anar-me'n des de la terminal amb el comandament change directory al desktop. Un cop estic aquí, nosaltres havíem vist el següent comandament, que si ens en recordem el que feia era crear un fitxer en blanc, un fitxer buit, sí? Sense cap mena de contingut. Anem a veure una altra manera alternativa de crear un fitxer i ja de pas donar-li contingut. És utilitzant el programa Nano. I funciona de la següent manera. Jo aquí el que vull crear un document que es digui fitxer.txt, com que és .txt serà un fitxer de text, però si li donem a Enter veiem que el comandament Nano ens permet donar-li contingut. Ara mateix estic escrivint en el meu fitxer, sí? Fixeu-vos que encara no se m'ha creat en l'escriptori perquè s'espera que jo li doni contingut. Podem escriure el que nosaltres vulguem ara. Per exemple, la Tecno mola. D'acord, ara el que hauria de fer és guardar el document. És com si el programa Nano funciona similarment en el Word. Aquí baix tenim una llegenda de quines indicacions li puc donar. Jo el que vull és fer write out, és a dir, guardar i sortir. Per tant, apretar la tecla Ctrl O. Si apreto la tecla Ctrl O, ens deixa modificar el nom del fitxer. Si no li vull canviar, apreto Enter. Ara ja ens l'ha creat i ara el que vull fer és sortir del comandament Nano. Per tant, apreto Ctrl X. Fixeu-vos que si ara obro aquest fitxer que jo ja he creat, tenim aquí el contingut que nosaltres havíem descrit des de la terminal. Sabem que nosaltres podem crear fitxers de text fora de la terminal, de fet inclús és més intuïtiu, sí? Però insisteixo que el que ens interessa a nosaltres ara és acostumar-nos a fer operacions amb la terminal, que ara són molt senzilles, que no és imprescindible, però si treballem en Linux tard o d'hora trobarem operacions, coses que haurem de fer sí o sí per la terminal. Per tant, el que a nosaltres ens interessa és acostumar-nos-hi. Imagineu jo ara que des de la terminal ja tinc creat el fitxer, però vull veure'n el seu contingut. Per tant, vull imprimir a la terminal el contingut d'un fitxer de text. Evidentment, si són milions de línies, ens serà poc pràctic imprimir-lo tot, però si és un fitxer com el que nosaltres acabem de crear, sí que ens pot ser útil. Utilitzarem el comandament cat. Cat el que farà serà escriure el contingut del document que nosaltres... perdoneu, el contingut del document que nosaltres li indiquem. En aquest cas és escriure'm el contingut a la pantalla del document fitxer.txt i fixeu-vos que ens escriu a la pantalla el que nosaltres vulguem. Imagineu que jo ara vull afegir coses en el fitxer. Tinc diverses maneres de fer-ho. La més general, si voleu, podríem tornar a dir-li fitxer.txt, utilitzar el comandament Nano, el programa Nano, una altra vegada. Això no ens crearà un fitxer nou, sinó que si ja existeix, el que ens deixa és editar-lo. Puc esborrar, puc afegir coses. Podem afegir el que nosaltres vulguem. I una altra vegada, Ctrl O, em torna a demanar si vull canviar el nom del fitxer i puc sortir. Si tornem ara a escriure el contingut, fixeu-vos que ens l'ha actualitzat. Un truco xulo per la terminal, imagineu-vos que jo vull tornar a executar aquest comandament. Per exemple, cat fitxer.txt. En comptes d'haver d'escriure una altra vegada tot plegat, si apreteu des del vostre teclat la tecla de la fletxa cap a dalt, us escriu directament el comandament que teniu a dalt. Si seguiu apretant, fa una miqueta l'històric de tots els comandaments que he escrit a la terminal. D'acord?
Amb això, doncs, ja hem vist com tractar directoris i fitxers des de la terminal. Serà una eina que ens hi haurem d'anar acostumant, és molt útil, és molt pràctica i a vegades inevitable. Per tant, lo interessant és que ens hi anem acostumant, d'acord? En el vídeo següent veurem com tractar amb els paquets, amb les coses que nosaltres volem instal·lar, desinstal·lar, actualitzar, els programes. Sí, serà un paquet és més general que aplicacions o programes, però veurem com instal·lar i desinstal·lar coses en la nostra màquina, aquí sí ja obligatòriament des de la terminal.